Amb l'objectiu de millorar el dinamisme comercial dels edificis dels porxos d'en Xifré, també coneguts com les botigues del port, l'Ajuntament de Barcelona ha començat les obres per remodelar-ne els carrers i convertir-los en una zona de passeig amb prioritat per vianants, una actuació del districte de Ciutat Vella en col·laboració amb els propietaris que han pogut fer propostes per recuperar una zona amb prop del 80% de negocis tancats. Una ajuda en la millora urbana, i així és com doncs, avui s'inicien les obres, ha de permetre que aquest ús comercial revifi i es torni, a ser una zona dinàmica que ja en tot l'imaginari dels barcelonins ja hi és d'aquesta manera. Jo crec que serà una cosa vital que servirà per agafar un altre impuls i fer d'aquesta zona, si no el que era, que sigui algú molt millor. En una primera fase de les obres, fins al 3 d'abril, es farà una plataforma única al carrer de la Reina Cristina. S'instal·laran arbres i nou mobiliari i es reduirà l'accés només a vehicles autoritzats sense zones d'aparcament. I en una segona fase, fins al 10 de juny, es farà el mateix al carrer de Llauder. Mentre durin les obres, els propietaris dels edificis que ho vulguin podran rehabilitar les façanes, d'acord amb l'Institut del Paisatge Urbà, que els en finançarà el 25% del cost. Per ells serà un lloc preciós, els hi quedarà una avinguda peatonal supertranquil·la, no com ara que no sabies d'on venia el cotxe. És un canvi important a nivell de la zona i a nivell de la imatge que volem transmetre. La tercera i última fase de les obres lligarà els edificis dels porxos d'en Xifré amb l'entorn del Port Vell, eliminant les 33 places d'estacionament de zona blava per fer-hi un espai de jardins i jocs infantils integrat dins el conjunt de la plaça de Pau Vila.